Sabeu per què la beguda és salada? Per què? Els desús de cara al conte. El molinet de sal. Havia una vegada dos germans, un que era pobre i un que era molt ric. I un que era capità de barco i l'altre que era pescador. I el seu germà petit va a casa del seu germà gran i li va dir: ¿me pots ajudar? I jo vaig dir: no, vés d'aquí, és que tinc molta gana. No, t'he dit que te vayas. I se'n va anar tot trist. I llavors hi va trobar una velleta pegallà. Li va dir: jo tinc una cosa que t'ajudarà, però jo no tinc res per moure. Vinga ja, i això és un molinet. És màgic, i dius totes les coses que tu vulguis dir. I li dic: molinet, mort. Molinet, atura't. I te moldrà tot el que tu vulguis. I se'n va anar a casa. I li va donar tot el que volia. I el germà petit va a la casa del seu germà gran. I li va dir: mira, jo tinc una cosa, molinet, molinet, atura't. I ell no el va escoltar i se'n va anar al balcó. I jo dels seus companys: no cal que anéssim a fer sal, això és un molinet. Molinet, mort! I va fer sal i sal, hasta que se va formar la gent. Y que pescar nunca lo tuvo a pescar, colorado este coche separado.